Hola, som uns alumnes de l'optativa de música de quart del monòleg gay i ara us presentarem unes entrevistes que hem fet a alumnes de segon i tercer sobre què és la mediació. Vale. Què és per a tu la mediació? Per mi la mediació és la possibilitat de poder ajudar algú que està en conflicte amb una altra persona o també ajudar a conflictes entre dues persones que tenen un conflicte i poder ajudar. Creus que la gent hauria d'utilitzar més la mediació? Sí, l'hauria d'utilitzar més perquè va molt bé per resoldre problemes entre la gent. Per exemple, quan hi ha una discussió, un mediador ajuda a que desaparegui el problema. Com seria un món en què els problemes s'arreglessin amb la mediació? Bueno, seria un món sense violència, no hi hauria tants problemes i la gent aprendria. Com ha de ser o comportar-se un mediador? Quines característiques ha de tenir? Jo crec que un mediador ha de ser una persona imparcial i no es pot posicionar de cap bàndol i que el seu objectiu és guiar fins a arribar a una possible reconciliació i almenys intentar. Creus que series una bona mediadora? Per què? Jo crec que sí, perquè he tingut molts amics que han tingut problemes amb les coses i jo, he tingut també i els he intentat ajudar i també han arreglat els problemes. Què és el que t'ha cridat l'atenció per agafar l'optativa de mediació? Jo vaig tenir un problema amb unes amigues i vaig anar a consultar a la Maribel que com ho podíem arreglar i llavors ella ens va fer mediació i llavors vaig veure que si tu ho fas o l'intentes fer almenys doncs tens una manera de solucionar el problema parlant, ho pots arreglar i no quedar-te com estàs barallada i sense parlar-te perquè si no li agrades a ningú. Quins passos has de seguir per ser un bon mediador? Primer has de parlar amb les pares per separat i has d'intentar que t'expliquin sincerament el que passa i com se senten i tot això després de presentar-les i que parlin al pic d'elles i quan donen acord has de saber escoltar-los sobretot i no dir tu el que has de fer, que arribin ells mateixos a la seva solució. I take a breath, don't lose my time with falseness. Take it easy, don't waste my strength. I keep my mind out of those kinky waves. I keep the light